Hola Estels, ja estem aquí un altre cop. Anem a fer una altra sessió de ioga perquè encara no podem començar en el local d'Estel de Llevant, però ja falta molt poquet, la setmana que ve sí, entrem a fase 3 i finalment començam activitats en petits grups. Així que ja queda poquet per anar sortint de mica en mica d'aquesta situació. Per tant, us ofereixo un parell més de pràctiques perquè podeu practicar a casa vostra. Ens col·locam en postura de Sukhasana, tancam els ulls, sentim la nostra respiració, sentim el nostre cos i ens preparem per una pràctica de respiració. Atenció, col·locam les mans davant del pit i ara inspiram, estiram els braços cap amunt, separam el dit de les mans, respiració en forma de copa, expirant, baixam els braços cap a baix, mans juntes davant del pit. Repetim, inspires amunt, expires baixant. Treu tot l'aire, tota la teva atenció en la respiració, inspira i expira. Molt bé, i ara relaxam durant uns segons, observam els efectes de la pràctica, obrim els ulls i ens preparam per fer una mica d'encalentiment. Per tant, estiraràs les cames cap en mà, treballarem els dits de les mans i dits dels peus tota la vegada, estira els teus braços, inspirant, obrim i separant dits, expirant, flexionant cap en mà, inspira quan obris, expira quan tanques, inspirant, obrim, i expiram, tancam. Aquí mantenim la pràctica estàtica durant uns segons i per sortir, inspires, obris i expires, relaxes sense els dos braços cap enrere, tanques els teus ulls. Observes, sents els efectes de la pràctica, tornem a obrir els ulls per continuar la següent pràctica. Ara, articulacions de muñeques, articulacions de turmells, tota la vegada també. Estirem els braços, junts els dits de les mans, inspirem apuntant cap amunt, expirem cap a baix, mans i peus. Repetim, inspira quan puges, expira quan davalles, inspirem, pugem i expirem, baixant. Aquí mantenim la pràctica estàtica durant uns segons, atenció, i per sortir inspires i relaxa els braços, tanca els teus ulls, observa, continuem amb la següent pràctica. Ara, en la mà esquerra t'agafes el genoll esquerre, estirem el braç dret cap en mà, girem la palma, inspira, agafa aire i expirem, flexionem colze dret, genoll esquerre, inspirem, estirem en banc, expira flexionant, inspira estirant, expires en flexió, mantenint la pràctica estàtica i per sortir, inspires, tornes a estirar i expires. Canviem ara a l'altra cama i a l'altre braç. Flexionem el genoll dret, estirem el braç esquerre, girem la palma, inspira, agafa aire, expirem flexionant, inspirem estirant, expira en flexió, inspira amb extensió i darrera pràctica, expirem, flexionant, mantenim i estirant. Molt bé, i ara relaxa't sota els braços cap enrere, tanca els teus ulls, observa. I darrera pràctica anem a treballar zona cervical, atenció, inspirem cap amunt, expirem, baixant, fem aquest encalentiment articular, inspira, puja, expira, davalla, que ho pots practicar cada dia que teva. Ins amunt i ets baixant. Molt bé, i ara inspirem i relaxam durant uns segons. Molt bé, i després d'aquest encalentiment anem a continuar les pràctiques d'avui. Anem a entrar a Paschimottanasana, la postura de la pinça. Estaràs amb les teves cames ben estirades cap amunt i ara inspirant, estirem els braços cap amunt, expirant, te flexiones des de la cadera cap en baix i allà on arribis agafa't les teves cames, els teus peus. Molt bé, per sortir, inspirant braços amunt, expirant, baixant per els costats. I repetim pràctica dinàmica, inspira, puja,
Expira davall. Inspirant braços cap amunt. Expirant, baixant pels costats. I tercera i darrera pràctica. Inspira quan puges. Expirant, flexionant. Aquí mantenim la pràctica estàtica durant uns segons. I per sortir, inspira, allarga braços. I expira, baixant braços. Molt bé. Relaxant un poquet, amb els braços cap enrere. Observam la nostra respiració i continuem amb la següent pràctica. Ara una lateralització de la nostra columna, mà dreta que se col·loca en terra, mà esquerra que va pujant i te flexiones de costat tot el que puguis, cap al lateral. Bé, inspiram amunt, expirant, baixant. Repetim, puja, ets de costat, inspiram amunt, expirant, baixant, darrera pràctica. Inspira, puja, expira de costat, amunt i ets, baixant. I ara repetim la pràctica cap a l'altre costat. Ara els braços dretes que puja, inspires, expires també de costat, cap amunt, ets, baixant, repetim, inspires, puges, expires també de costat, inspiram, allarga, expirant davall, tercera i darrera pràctica, inspirant i expirant. Aquí mantenim la pràctica estàtica durant uns segons, inspires, puges i expires, relaxes sense els dos braços cap enrere. Sent el teu cos, la teva respiració, obri els teus ulls i anem a la darrera pràctica d'avui. Atenció a una torsió espinal. Amb les cames estirades, passaràs la cama dreta per damunt la cama esquerra, amb aquest braç agafaràs el teu genoll que tens a davant, i l'altre braç se'n va enrere. I aquí inspira, agafa aire, expirant, girem el cap per darrere l'ombro dret, inspirant, tornem a mirar cap a davant, expirant, girem el cap per damunt, l'ombro dret, inspires en el centre i expires, tornem a girar el cap enrere. Aquí mantenim la pràctica estàtica uns segons i sortim inspirant. Molt bé. Ara estira't la cama dreta cap enrere, cap endavant, perdó, i fem la mateixa pràctica cap a l'altre costat. Ara flexiones el genoll esquerre, t'agafes per davant d'aquest genoll i el braç esquerre se'n va cap enrere. I des d'aquí, inspira, agafa aire i expirant, gira el cap per damunt l'ombro esquerre, inspirant, mirant cap endavant, expirant, voltant cap a l'esquerra, inspires en el centre, darrera pràctica, expirant enrere. I aquí mantenim la pràctica estàtica i sortim inspirant i desfem la postura. Molt bé. I d'ara directament, després d'aquestes pràctiques de Hatha Yoga, anem a la pràctica de relaxació final. Per tant, en aquesta pràctica recorda que t'has de tombar en postura de Shavasana, en terra, a la colxoneta. Amb les cames separades, els braços separats, palmes de la mà que mira cap amunt, ulls tancats i te mantens en aquesta postura durant uns minuts, observant la teva respiració, observant la teva activitat mental, sentint el batec del teu cor i relaxant tot el teu cos, relaxant la teva ment, sentint una sensació de calma, de pau, de serenor. I te quedes aquí el temps que necessitis, tranquil·lament. Després t'incorpores per cantar tots junts el mantra Om Shanti de final de classe. Atenció, inspira, agafa aire. Om Shanti, Shanti, Shanti. Moltes gràcies, espero que aviat ens veiem en persona i puguem practicar ioga junts, cara a cara, en persona. Adeu i moltes gràcies, fins una altra.